Varen reunir-se i varen decidir muntar un club així en Benaguasil, poquet a poquet, a medida de que pues, la gent pugui anar apuntant-se, fer màrqueting i veure exactament pues, la disponibilitat que n'hi ha en la gent. Nosaltres donem les classes de diverses formes. ¿Vale? Tenim a l'abast materials molt distints. Està el mural magnètic, ¿vale? Que és un tauler gegant, diguem, amb peces magnètiques, que col·loquen la posició per explicar i tot a gent. És millor que anar tablero per tablero, si no se ho expliques a tots. Fem fitxes també, exercicis de mates o exercicis d'estratègia o del que siga, i després pues, juguem també partides i tot. I així per al tema de jovens sí que n'hi ha una cartera oberta perquè la gent vingui a apuntar-se i donar classes, i en el tema dels jubilats pues, han fet alguns pamfletos i els hem apuntat tant en la baixa en l'Ajuntament com en el Casal dels Majors, i la gent ve i s'apunta i juguem a l'ajedrez i a depenent. Inclús ha estat gent que no sap jugar a l'ajedrez depenent des de zero. Federats ne són 24 o 25, ¿vale? A nivell escolar, la tira. Ara mateix estem fent el que és la lliga i s'han apuntat, perquè clar, per jugar a la final tens que apuntar-te al club. ¿Vale? Ho fem per dues raons fonamentals. Una perquè necessiten l'autorització dels pares, ¿vale? I tenen que firmar l'autorització, i segon perquè el que és l'ingrés en el club a menors de 18 anys és gratuït. Si no donen classes ni juguen federats, és gratuït. Organitzem un torneo en cada col·legi o institut, ¿vale? que vulgui unir-se a la iniciativa, un torneig classificatori per una final local, ¿vale? En Llíria, La Pobla, Benaguasil i Villamarchant, fem final local, i classificatòria per una final comarcal. Serveix per agilitzar sobretot la ment. A ment i distraure el cos d'altres activitats que te fan suar massa, i l'ajedrez no te fa suar massa, te fa calfar-te el cap i distraure't en algo que és molt educatiu. És molt bo per ells, s'entretén molt, com un laboratori on tu pots esplaure't i experimentar tot el que vulguis, i a vegades pues, te dona molta satisfacció de trobar una resolució d'un problema, per exemple, o de, no sé, o de fer una partida que digues, ole, te sé molt bé. Els animals que vinguen a jugar a l'ajedrez, que vinguen a veure o a practicar, a veure exactament que és una espècie, és un joc, no és el parxís, no és el dominó, no és un joc d'azar, és un joc que t'entreté. Donen classes a Benaguasil els divendres de 5 a 6, en La Pobla de 6 a 7 i mitja, i en Llíria, bueno, en La Pobla és dijous, ¿vale? I en Llíria és dimecres de 6 a 7, preu entre rodant els 15 euros al mes. Hi ha un dicho que diu, en ajedrez nunca pierdo, o gano o aprendo, que ens animen i no tinguem por, que tot el món es comença sense saber res. Entonces, n'hi ha que anar poquet a poquet, com qualsevol esport, entrenant, estudiant un poc i practicant.